esteu? Espero que estigueu bé. Vaig a fer un exemple de resolució d'equació de segon grau on o la B o la C és 0. En concret vaig a resoldre l'equació de segon grau x quadrat menys 9 igual a 0. El primer de tot, ja sabeu, identificar la A, la B i la C. La que val 1, ja sabeu, el coeficient del terme amb x quadrat. A no és 0, per tant ja estem tranquils de que és una equació de segon grau. Òbviament es veu perquè veiem la incògnita x elevat al quadrat. B, coeficient del terme amb x, tot sol. No hi ha cap, per tant la B val 0. I C és el terme, que és el nombre que va tot sol, en el nostre cas és menys 9. Llavors, en què afecta que un dels coeficients, la B o la C, en aquest cas la B, sigui 0? Anem a veure com afecta, perquè resolent aquesta equació de segon grau, aplicant la fórmula coneguda, no afecta en res, tret de substituir, com sempre, la B pel 0. La fórmula ja sabeu què és, menys B més menys arrel quadrada, B al quadrat, menys 4 per la nostra A, per la nostra C. Prolongam per aquí. I hem de dividir per 2 multiplicat per la nostra A. Substituïm menys B menys 0. Ja sabem que el 0 no té signe, però bueno, per veure que estem substituint correctament, menys 0, més menys arrel quadrada, la nostra B al quadrat, 0 al quadrat, menys 4 per la nostra A, per la nostra C. I fiquem aquest parèntesis perquè no ens confongam. I 2 per A, 2 pel nostre 1, que és el que val la A. Aquí quedaria un 0, vaig a llevar ja el signe menys del 0. 0 més menys, 0 al quadrat és 0, 4 per 1, 4 per 9, 36, i per la regla dels signes, menys per més menys i per menys més. 2 per 1, 2, igual a, canvio de línia perquè no me cap, 0 més menys arrel quadrada de 0 més 36 dona 36 partit 2. Fem net una mica més. Què val l'arrel quadrada de 36? 6. Aquí bifurcam per arribar a les nostres dues solucions. X sub 1. Agafam el signe més. 0 més 6, 6, 6 partit 2, divisió exacta, que dona 3. Ja tindríem una solució. X sub 2, agafam el signe menys. 0 menys 6 acaba donant un menys 6 partit 2, divisió exacta, menys 3. Conclusió, la solució d'aquesta equació de segon grau és x sub 1, 3, x sub 2, menys 3. Què ha passat? Doncs que ens ha donat una mateixa solució amb signes diferents, nombres oposats.